Una vintena d'aparadors d'establiments de Ronçana Comerç Actiu s'han convertit per Sant Jordi en expositors d'art de l'alumnat de primer de batxillerat artístic. Un win-win entre l'Institut i l'Associació de Botiguers ha permès que els estudiants portin les seves creacions a aquests comerços i que la clientela pugui admirar-les. L'alumnat ha donat una altra vida, una altra visió artística a llibres de la biblioteca del centre docent. Donem aquest suport, que era el llibre, i a partir d'aquí doncs, bueno, crea un llenguatge. Doncs, què volen comunicar amb aquest suport, que és un llibre, un diccionari? Doncs, a partir d'aquí cadascú agafa una referència, una idea, i vinga, endavant cadascú, doncs, agafa una idea, temàtica lliure, i pinten, retallen, i fan el que seria, doncs, diferents tècniques que doncs, arriben que seria, doncs, a crear doncs, un treball, una obra artística prou bona. Al costat de cada treball, un codi QR permet que l'autor de l'obra expliqui als clients de forma interactiva quin és el treball que està mirant i el seu per què. Com també fa amb les escoles de primària, l'Associació de Botiguers pretén amb propostes així acostar el comerç local als joves. Nosaltres creiem que el comerç ha de ser actiu, però no és una cosa aliena, volem que la gent vegi que és el dia a dia, que tothom formem part d'aquest comerç i que podem estar implicats. Altres alumnes de l'Institut, com alguns de quart i tercer d'ESO, s'han afegit al projecte de Sant Jordi de Batxillerat Artístic, la personalització de llibres amb vocació creativa. L'entrada de l'edifici principal del centre acull també aquests dies alguns dels seus treballs.